El projecte del pis assistit als Quintos abarca 2 pisos junts en un únic espai, la Casa Sant Josep, i pertany al municipi de Banyoles i els Arcs. Per situar-ho al mapa, està als afores de Cambrils. Pertany a l'àrea de joves i comunitat d'interès i depèn de la Direcció General d'Atenció a la Infància i a l'Adolescència de la Generalitat de Catalunya. En aquest servei hi conviuen 16 joves en una casa, que està dins d'aquest recinte, conegut com la Casa del Mossèn. I és que fins fa poc, en un dels espais d'aquest recinte, hi vivia un mossèn que oficiava els actes religiosos pels seus germans. Aquest recurs es va crear al juny del 2018 i té com a finalitat treballar l'autonomia dels joves entre 16 i 18 anys. D'aquesta manera, quan arriben a la majoria d'edat, poden escollir si continuar pel seu compte o mirar altres recursos, com per exemple els de l'àrea de suport per a joves extutelats o altres recursos d'habitatge com els PIL. El pis assistit als Quintos atén joves de totes les nacionalitats. El grup majoritari és el de joves del Marroc, però també hi han passat pel pis nois d'Algèria, el Pakistan, Gàmbia, Senegal, Mali o Tarragona. Molts d'aquests joves tutelats s'acosten a la majoria d'edat sense expectatives de reunificació familiar, per la qual cosa es veuen abocats a emprendre un procés de transició a la vida adulta accelerat sense les eines personals, socials i materials que els permetin tenir les mínimes garanties d'èxit, mostrant grans dificultats per aconseguir una bona inserció sociolaboral. És aquí on arrenca el nostre compromís per poder fer una intervenció individualitzada. Conèixer, acceptar i partir dels interessos d'aquests joves com a protagonistes del seu creixement personal i social. A Interès amb les persones, fem de les diferències oportunitats.